l'Institut d'Estudis Catalans. És un gran plaer rebre-us aquí i sobretot obrir les segones jornades de gestió de la informació científica. Van començar l'any passat en aquesta Acadèmia Nacional. Van tenir èxit, s'hi va treballar molt i esperem que això sigui una tradició, una innovació que esdevindrà, espero, una tradició. Tots sabeu que la... Millor que no pas jo, Sabeu perfectament que el coneixement científic avui s'ha complicat moltíssim, ha avançat sistemàticament com mai a la història de la humanitat, però s'ha complicat la seva transmissió. Hi havia temps era temps que la gent, quan avançaven les ciències i les arts, sobretot les ciències, als segles XVII, XVIII, no tothom sabia el que estava fent el seu veí. I els que hem fet el batxillerat recordem lleis de més o menys simultàniament descobertes o establertes per dos savis, un a París, l'altre a Nàpols o un tercer a Londres, perquè no sabien, i més o menys la cultura de l'època va fer que diversos estudis i algun descobriment d'algunes lleis científiques fossin més o menys simultànies. I no sabien l'un, el senyor Boyle, que el senyor Marriott havia descobert el mateix. Evidentment, amb el desenvolupament de les revistes científiques al llarg del segle XIX i gran part del XX, un podia estar més o menys al dia. Jo recordo en un temps, quan jo era jovenet, que els que teníem interès en la sociologia, que és una de les sis disciplines, llegíem l'American Journal of Sociology i la Revue Française de Sociologie i alguna de veritat. La British Journal of Sociology, amb tres en teníem prou realment per saber com anava el món, no? Això ja no és així, en aquest moment hi ha 30-40. I és per això que la informació i la gestió de la informació s'ha convertit en una cosa fonamental. No us ho dic, ho sabeu perfectament. És la infraestructura de la ciència, saber exactament què fan els laboratoris a diversos llocs del món, estar al dia, no investigar una cosa que l'altre ha investigat o investigar-la per aquesta recerca, per replicar i confirmar el que fa l'altre, o falsejar-la, per dir que no, demostrar errors, aquesta cosa és fonamental. Per tant, esteu fent una tasca, no cal que us ho digui, que és fonamental per l'avenç de les ciències i del coneixement objectiu. Nosaltres hem fet un esforç, l'Acadèmia del País és una acadèmia capdavantera, una de les acadèmies del món, capdavantera en el seu capteniment cap al futur i cap al desenvolupament i cap a l'avenç de les ciències, i no podia ser altrament. Fa temps, quan aproximadament, senyor secretari científic, 8 anys, 6, 7 anys, que vam donar un salt endavant a l'Institut i vam crear un portal, el portal Meridià, un observatori de la ciència, que consisteix, és un observatori que funciona perfectament, us en parlarà en Llorenç Arguimbau d'aquí una estona o avui mateix, que l'Institut ha fet un servei al país per tots els científics, en tots els camps del coneixement, que sàpiguen exactament què s'estan fent. Primer, naturalment, en els nostres territoris. Si hi ha un laboratori a Alacant, o un laboratori a València, o un laboratori a Girona, que estan estudiant cert problema, saber exactament qui és l'investigador principal, quants diners tenen, quin és el termini per acabar la recerca, quin és l'equip que l'estudia, i tot això, naturalment, ho sabem, però no som localistes en absolut. Nosaltres som universalistes i naturalment hi ha un sistema d'enllaços per saber el que es fa a tot arreu del món, no? Però aquest és un esforç que porta la secretaria científica, que ho dirigeix el secretari científic a la meva esquerra, que és un eminent microbiòleg, però a més té una falera per les revistes i per la informació científica, i això és el que fa amb recursos molt limitats, senyor Claverol, amb recursos limitats, és el que fa aquesta acadèmia, i nosaltres col·laborem amb la Fundació Catalana per la Recerca estretament i amb el govern de Catalunya sempre per promoure aquesta cosa fonamental que és la comunicació científica, que la que dic que vosaltres sou protagonistes i és fonamental, perquè no, sense això no faríem coses bastant, perdoneu que una expressió una popular, un bastant bèsties, que seria, doncs, esmerçar recursos i a tots els nostres laboratoris, centres de recerca,
i centres de reflexió inconexos. Aquesta connexió universal és fonamental, i hem donat l'exemple com a país modern i capdavanter que som, petit, però capdavanter amb la nostra falera, no? per ser moderns. I us recordo només una cosa, que l'Institut d'Estudis Catalans, quan va ser fundat fa més de 100 anys, l'any 1907, va fer-ho amb aquesta idea i amb aquesta dèria, no? de crear una acadèmia moderna, un centre de recerca, uns estudis que fossin moderns, avançats, i en certa manera era una crítica òbvia a la Universitat de Barcelona d'aquella època, 1907, us parlo, abans de la Guerra Mundial, Primera Guerra Mundial, en què l'endarreriment era gravíssim, i l'única manera de reformar-ho va ser aquell grup de catalans, 5 o 6 savis, 7 o 8, encapçalats pel president del govern, que era llavors president del govern, era, en aquells moments era president de la Diputació, abans de l'existència de la Mancomunitat, en Enric Prat de la Riba, que aquesta sala porta el seu nom, per crear per aquest país una acadèmia activa. No és una acadèmia on la gent seu aquí i es parla de, o es contempla amb ells mateixos, sinó que és una acadèmia molt activa, i ho demostra aquest fet, no? Que hem fet una passa endavant amb la creació de l'Observatori de la Recerca, ara fa uns quants anys, sota la direcció del professor Guerrero. Dit això, no vull dir res més, perquè a més no en sé més, i d'allò que no en saps no n'has de parlar, no sóc especialista en el vostre camp, i us desitjo moltíssima sort. M'agradaria molt que això es transformés, com he dit abans, i deixeu-me que em repeteixi, que es transformés en una tradició. La tradició no és dolenta, la tradició de la ciència o la tradició de la recerca és una tradició molt creativa, la tradició més important per tirar endavant en tots els camps. Dit això, escolteu, moltíssimes gràcies per haver vingut, us desitjo que les coses vagin molt bé avui, que avanceu en el camp que és obvi, que és crucial per la ciència i el coneixement objectiu. És el mateix, la ciència i el coneixement objectiu són el mateix, i res més. O sigui que el que farem és sentir el senyor Enric Claverol, que ens parlarà de les activitats de la Fundació, de la teva Fundació Catalana per la Recerca, i ens posarà al dia sobre la marxa d'aquesta importantíssima fundació del país. Us desitjo, abans que digui res, et desitjo molta sort, ja sé que funcioneu molt bé, estem molt contents, el país està molt agraït, i penso que necessitem una mica més de recursos, però això ens passa a tots. O si vols anar al faristol estaràs millor, Enric. Molt bé, moltes gràcies a tothom. Farem una cosa, que és posar-nos la fila zero per sentir. Molt bé. O vols quedar aquí? Molt bé. Sí, solament advertir que després de la conferència del doctor Claverol, un torn d'intervencions que dirigirà el Llorenç, i després hi haurà una pausa. Em sembla que això és correcte. No? Bé, molt bon dia, president Giner, secretari científic Ricard Guerrero. Assistents tots. És un plaer per mi, i és un honor tenir l'oportunitat d'inaugurar aquesta jornada. Lògicament, quan se'm va proposar aquesta idea, vaig haver de buscar quin pensava era l'enfoc més útil en el marc de l'organització, cerca, estructuració de continguts documentals. De fet, repassant mentalment la història de la institució, de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, no costa veure que hi ha lligams amb el món de la informació científica, i ràpidament vaig trobar-hi punts de confluència. També pensant en el present i en el futur de la institució, la importància de gestionar eficientment la informació científica em va semblar novament força evident. Només per citar-ne un exemple, una de les activitats principals de la Fundació que ens ocupa en el present i que ens continuarà ocupant en el futur és la connexió del món públic amb el món de la recerca privada o simplement de l'empresa privada. Veureu que aquest és un element que reitero durant la presentació. Creiem que aquest lligam requereix de noves aproximacions a la manera d'organitzar i de presentar la informació, i en parlaré bastant. Pensem que la informació la generarà l'entorn científic i la rebrà el món industrial en el marc d'aquesta connexió de la que us parlo.
Per tant, farà falta en aquesta cerca d'oportunitats de col·laboració una nova estructura de documentació, noves eines de cerca de documentació. Així doncs, em proposo avui tractar tres grans temes. En particular, començaré per una repassada històrica a la Fundació, els objectius fundacionals, el seu context històric, la implementació d'aquestes accions, els seus resultats, etc. Faré primer un repàs molt breu i molt ràpid de la història de la Fundació, una mica perquè ens conegueu i també veieu els lligams que us comentava amb el món de l'organització, cerca, estructuració de continguts. A continuació, en un segon bloc, descriuré breument el nostre present, no tant pel que fa a la Fundació, sinó pel que fa a la ciència a Catalunya. I molt especialment veureu que parlaré de la connexió de la molta i bona ciència que es fa al nostre país i, en particular, de com lliga amb el teixit industrial. Al tercer segment de la xerrada us presentaré les activitats que estem portant a terme en aquest moment i les que portarem a terme en el futur. I veureu novament que l'element documental és important per nosaltres. Bé, el concepte del que havia de ser la Fundació Catalana per la Recerca va néixer de l'observació per part d'un grup d'intel·lectuals, incloent científics i no científics, i deliberadament parlo d'intel·lectuals per obrir la definició de ciència a altres àmbits, una reflexió sobre l'estat de la recerca i de la innovació al nostre país als anys 70. Va ser el 76, específicament, quan el primer document o ideari fundacional de la Fundació Catalana per la Recerca es va generar, i va ser una contribució molt important del professor Uró i del senyor Serratosa. Per entendre el context dels anys 70 i el que va generar la gènesi de la Fundació, seria interessant veure el percentatge del Producte Nacional Brut que es dedicava a recerca en aquell moment. Penseu que era només un 0,2%, era molt poquet, molt mins. En canvi, en aquell moment, Serratosa i Uró ja van identificar que la dedicació a recerca per part dels Estats Units era del 3%. Per tant, estem comparant 0,2% català amb un 3% americà. De fet, Serratosa i Uró observaven que els Estats Units creixien anualment un 3,5% pel que fa a la seva economia i, en canvi, l'esforç dedicat a recerca es duplicava cada 5 anys. Per tant, no només en termes absoluts, en aquell moment estàvem molt endarrere, sinó que si mirem només la derivada temporal, la progressió temporal, corrien molt més ràpid que nosaltres. Per tant, semblava difícil acostar-nos-hi. En aquesta línia d'observacions vam proposar tres grans objectius pel país, que de fet serien els tres grans objectius per la Fundació. En primer lloc, despertar la consciència col·lectiva sobre la ciència. A la vista d'aquestes xifres semblava clar que s'havia de fer. Segon objectiu, focalitzar les temàtiques científiques. Abans en parlàvem amb el professor Giné de la importància de la comunicació i potser d'evitar l'atomització del sector científic. I el tercer gran objectiu era el seguiment quantitatiu d'aquesta productivitat. Ells ja iniciaven el que després en parlaríem com a accountability. Seguim el que fem, quantifiquem-ho. Van passar 10 anys, però, que no es va constituir la Fundació fins a l'any 86. I es va fer amb la coordinació de la Generalitat i de diverses entitats privades, la majoria de les quals avui en dia encara són membres del patronat nostre. Endesa, Gas Natural, Telefònica, Caixa, BBVA i altres. Bé, una de les primeres accions que s'han convertit en emblemàtiques a la nostra casa van ser els Premis de Recerca. De fet, aprofito per comentar que el dia 18 de març d'enguany fem l'entrega dels Premis. Ho farem al Teatre Nacional de Catalunya. Esteu convidats, per suposat. Continua la història. Vam començar amb els Premis Nacionals com a manera de comunicar ciència, de fer visible la ciència entre el públic en general. I als anys 90 es va percebre, a més, la necessitat de disposar a Catalunya d'una infraestructura competitiva a l'àmbit de les TICs. Ja veureu que en aquestes tres línies que en Serratosa i Uró van marcar hi havia diverses activitats sempre amb el mateix objectiu. Es va pensar que infraestructures de TIC, de computació, eren importants pel país, no existien en aquell moment, i en conseqüència l'any 91 es va inaugurar el CESCA, el Centre de Supercomputació de Catalunya. No passaria massa temps fins l'any, a partir de l'any 91, quan l'activitat de la nostra entitat va començar a reflexar la importància que se li reconeixia a l'organització i l'accés eficient de la informació científica, a la informació científica. En aquest cas, em refereixo no tant a continguts científics, sinó al SIAP, el Servei d'Informació d'Ajuts i Beques. Recordeu que la Fundació disposava d'una versió electrònica d'aquest servei i d'una versió en paper distribuïda amb el diari La Vanguardia en aquell moment. En aquesta línia d'activitat, la Fundació requeria d'un equip de documentalistes.
professionals capaços de cercar, catalogar, facilitar l'accés a la informació. I avui en dia encara existeix aquest equip i és molt actiu, és transversal i molt central per a la nostra activitat. En diem GAP, és el grup d'analítica i prospectiva. L'any 93, segueixo endavant en la història de la Fundació, l'he destacat per la creació de l'anella científica, la xarxa de comunicació entre universitats i les seves vies d'accés a internet. I és interessant el fet, repassant la documentació d'aquella època, mentre preparava aquesta xerrada, vaig topar-me en esquemes d'aquella distribució de connexions entre universitats, i era fins i tot còmic veure les xifres de les velocitats que en aquell moment semblaven punteres, 2 megabits per segon, quan tenim a casa nostra fibra a 50 avui en dia. Però s'han canviat ràpidament. Però 2 megabits en aquell moment feien una gran diferència, aquell accés a internet era important per a les universitats. En els anys 90 també, més concretament el 95, la Fundació va generar un spin-off anomenada CINET per connexió a internet. I en aquest cas, CINET ja va ofertar la connexió a internet a empreses. Per tant, l'anella científica oferia l'accés a internet a universitats i CINET, com a empresa privada, oferia en el sector privat, el sector de la indústria. Bé, un altre fet destacable, l'any 96, es va constituir l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, com a aglutinador i promotor del sector. I el mateix any es va portar a terme la primera edició de la Setmana de la Ciència. És una activitat emblemàtica a la casa, que de fet avui en dia encara continua vigent, amb l'objectiu de concentrar en una sola setmana un gran nombre de portes obertes, xerrades, visites a laboratoris, encara ho fem. És una via de comunicar a la societat la importància de la ciència, de promoure que la gent jove s'hi dediqui, i és una activitat també molt important per nosaltres. Bé, la història de l'entitat, i aquí parlo d'ICREA, l'any 2000 es produeix un altre fet remarcable, i és que, havent identificat la necessitat d'un programa destinat a la captació agressiva, certament agressiva, de talent científic, es constitueix ICREA, amb la Fundació, de fet, com a patró fundacional i un dels nuclis ideològics de la creació d'aquest programa, la Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats, avui es troba en una etapa d'expansió i té un pes importantíssim, i en parlaré més endavant, en la productivitat científica del país. Ja ho sabeu, ICREA és un programa de captació de científics d'arreu del món, amb una oferta molt competitiva a nivell de funding de start-up, d'entorn científic, etc. Bé, un cop més, en relació a la necessitat d'efectivitat en la transmissió d'informació científica, el 2003 es crea la Comissió Assessora de Ciència i Tecnologia, CACIT, que avui ha evolucionat cap a CAPCIT. Us explico una mica quin és el motiu d'aquest event, d'aquesta acció. És un grup de treball dedicat a comunicar continguts científics als membres del Parlament. I avui en dia, de fet, continua molt activa i la funció principal és transmetre ciència a una audiència molt especial, que són membres del Parlament. Participem en un projecte europeu, l'IPTA, que generalitza aquesta comunicació de contingut a membres del Parlament, no només a Catalunya, sinó que ho obre a la resta d'Europa. És una feina que fem molt a prop amb l'Institut d'Estudis Catalans. Un altre fet remarcable és la creació del Consell Català de Comunicació Científica, un nucli d'especialistes en divulgació científica, segurament coneixeu la història d'aquesta entitat, dedicada a la divulgació científica. L'èmfasi en l'optimització de la manera de presentar la informació científica d'una manera oberta al públic en general. I de fet, insistint en aspectes de cerca i organització d'informació, el 2005 es crea el Node Català de Suport als Investigadors. És una eina accessible via internet, aportant informació i documentació necessària per a investigadors i estudiants estrangers interessats en venir al nostre país. De fet, és una qüestió central en aquell moment, i encara ho és ara, aportar informació a aquestes persones estrangeres que desconeixen una mica la idiosincràsia o els mecanismes administratius del nostre país. El node web Catalonia Research va ser el primer portal a internet del node català Research, del node català d'aquesta entitat. Posteriorment es va convertir en el portal Mobility Node i finalment Euraccess, que en aquest moment el gestiona l'Agència Gaur d'Ajuts Universitaris. Bé, en aquest projecte era, i de fet és central, l'estructuració d'informació i documentació per mobilitat en aquest cas. De fet, la FECIT, la fundació, la nostra versió estatal, Fundació de la Ciència a nivell estatal, disposava en aquell moment del seu propi node d'informació a nivell espanyol, però a Catalunya es va pensar que era una estructura de suport útil, però amb algunes mancances, i per tant es va decidir que els centres catalans havien de disposar del nostre propi node català. Aquesta percepció, de fet, encara la tenim avui en dia, i per això AGAUR té un pes important en el que és informació i distribució d'ajuts.
Bé, l'any 2006, la Unitat de Gestió d'Ajuts per a Projectes, juntament amb FIDEM, en aquell moment, ara Acció 10, i Consorci 22@, inicien una tasca de suport a la preparació de projectes europeus. Per tant, aquí hi ha un nou component de documentació, de transmissió d'informació, en aquest cas enfocat a maximitzar l'èxit en projectes europeus. Una mica acabant amb aquesta història arbitràriament seleccionada d'accions a la Fundació, voldria mencionar també l'European Open Forum, l'ESOF, de l'any 2008. Va ser una trobada científica promoguda des de Euroscience i des de la Fundació, que va aplegar 4.000 científics d'arreu del món, amb 10.000 assistents, incloent també societat civil, també amb la intenció de transmetre informació científica en general, divulgar, promoure l'interès per la tecnologia, etc. Una diferent manera de transmetre informació, però novament una manera de transmetre informació. Bé, i finalment torno a insistir en els Premis Nacionals, que s'han convertit potser en l'element més visible, des de fora de la Fundació del que estem fent. Aquí veieu les fotografies del 2011. Una mica la intenció en Premis Nacionals és obrir-lo més i més a la societat civil en general. Solia ser històricament una activitat potser més tancada al món científic, això està canviant, ho estem obrint. Bé, passo ràpidament al bloc 2 de la meva xerrada. És a dir, hem vist una història de la Fundació motivada per una situació inicial de la societat i, de fet, de l'economia catalana en aquell moment, als anys 70 i als anys 80, i a continuació voldria parlar-vos del context actual de la ciència a Catalunya. Durant els darrers 27 anys, el nostre entorn, lògicament, ha canviat. És interessant comparar el que tenim avui, l'any 2013, amb el que hi havia el 76, quan en Serratosa i Oró començaven a pensar en el que havia de ser la Fundació. Quan es va preparar el primer document que definia necessitats en la ciència catalana i en la recerca al nostre país, les coses eren molt diferents. Per una banda, la nostra inversió en R+D avui suposa l'1%, 1,7% del producte nacional brut, aproximadament un 0,9% prové de la banda privada i un 0,7-0,8% de la banda pública. Recordeu que parlàvem del 0,2% en aquell moment. Tot i que queda molt per fer, en aquest aspecte la situació ha millorat. Esperem que millori més en els propers anys, per suposat, coincideixo amb el professor Giné, que el tema recursos és sempre problemàtic i encara més en l'entorn actual, però estem fent un esforç. Observem, a més, que hi ha una constel·lació enorme d'instituts, 47 centres de recerca, la xarxa paral·lela creada per la Generalitat, paral·lela a les universitats, 12 universitats, 21 centres al CSIC, amb què hi ha una bona relació i col·laboració estreta a nivell científic, 22 parcs tecnològics, 22 centres tecnològics i diverses infraestructures. Podríem parlar de l'ALBA, per exemple. Les xifres són poc eloqüents, al final, però bé, 20.000 investigadors, 1.300 grups de recerca, per tant, ja, de vegades en diem, quasi còmicament, hi ha un xup-xup de ciència a Catalunya, hi ha molta activitat, potser una mica atomitzada. De fet, ens podríem plantejar, a la vista d'aquest mosaic, si l'observació feta l'any 76 sobre els perills d'atomitzar el sistema català de ciència s'han tingut en compte o no, o bé si hem dividit massa els nostres esforços, com temien en aquell moment Oró i Serratosa, dedicant-nos a moltes i diverses àrees de coneixement. És una reflexió per fer-nos i deixo la qüestió oberta. En qualsevol cas, algunes àrees estan destacant per la seva massa crítica i per la qualitat de la producció científica. En particular, Catalunya i Barcelona, molt especialment, s'està convertint en un pol de producció i atracció en l'àmbit biomèdic. Tots ho coneixem, és molt visible als mitjans de comunicació. I estan contribuint centres com el CRG, per exemple, només per nomenar-ne un, Centre d'Oceanònica, i per suposat el programa ICREA de captació de talent. Però en conjunt es pot percebre un efecte dominó, com d'altres que s'han vist en altres països. Ja han generat àrees geogràfiques especialment actives en sectors de coneixement específics. Per exemple, a Silicon Valley, tots en parlem, on el creixement de companyies com Hewlett-Packard o Xerox i d'altres companyies van generar aquest mateix efecte dominó amb l'ajuda d'universitats clau, com per exemple Stanford. Van actuar de catalitzadors pel sector de les TIC en aquella àrea. Bé, no sé si el paral·lelisme entre Silicon Valley i Catalunya és potser exagerat o massa optimista, però observem algunes dades que jo penso que donen llum a ser almenys una mica optimistes. Una de les tasques de fet de la Fundació, en col·laboració molt, molt estreta amb ICERCA, l'entitat gestora dels centres de recerca de la xarxa CERCA, és la monitorització de la producció científica a Catalunya. Molt recentment hem obtingut les dades, que us mostro a continuació. Hem analitzat les publicacions dels nostres científics ubicats a Catalunya, en alguna de les entitats que heu vist en aquell mosaic d'entitats,
En les dues revistes, potser de més impacte, per factor d'impacte, Science i Nature, en els últims 5 anys. El nombre de publicacions per milió d'habitants, en les que els nostres científics són autors o coautors, supera, insisteixo, per milió d'habitants, compensant el diferent pes demogràfic, les d'Alemanya, França i igual a les d'Israel, per milió d'habitants. És a dir, publiquem per milió d'habitants, tant o més, en el cas de França i Alemanya, a Science i Nature en els últims 5 anys. És una dada que ens va sorprendre i, per tant, la fem servir molt per animar una mica a l'entorn actual. Si aquesta observació, per altra banda, que és purament objectiva, aquí no hi ha subjectivitat possible, sorprèn, encara ho fa més quan comparem les inversions en I+D. En el cas de Catalunya, insisteixo, voltem l'1,7. Comparem-lo, per això, amb el 2,8 d'Alemanya, el 2,2% de França i el 4,25% d'Israel. Però publiquem tant o més a Science i Nature. Increïble, vam pensar que era increïble. I com és possible que els nostres científics generin tants o més resultats de qualitat com països que inverteixen el doble o més en recerca, proporcionalment al producte interior brut? Bé, no pretenc donar una solució, sí que sembla evident, estudiant una mica més les dades, que la creació d'estructures molt joves i competitives, basades en models ben validats fora del país, com el Centre Cerca, el programa ICREA, han contribuït en gran mesura, i mirant les dades es veu, a fer possible aquests resultats. No sorprèn observar que crear una estructura nova amb productivitat i qualitat com a objectiu des del seu creixement, des del seu naixement, facilita obtenir aquests resultats. Però no es pot subestimar tampoc la productivitat i qualitat que s'està assolint a les universitats. Possiblement es tracta, novament, d'un efecte dominó, el que parlava abans. Un nucli d'excel·lència catalitza l'excel·lència en el seu entorn. El fet és objectiu, per això ho publiquem més per milió d'habitants a Science i Nature. Sigui com sigui, la realitat de Catalunya pel que fa a la ciència ha canviat respecte al que teníem l'any 76, quan la Fundació va néixer a la ment d'Uró i Serratosa. Hi ha, però, aspectes en els quals les coses no han canviat gaire. Observem el nombre de patents europees, i selecciono europees com podria haver seleccionat nacionals o internacionals, mundials, PCTs, no canviaria massa la situació. En particular, agafo les europees, per citar un exemple. Aquells països que, com hem vist, no ens superen i que queden força darrere en molts casos pel que fa a publicacions científiques de gran qualitat per milió d'habitants, en canvi, també per milió d'habitants, generen moltes més patents que nosaltres. Aquí veieu Catalunya, Israel, França, Alemanya. Per tant, hi ha clarament una manca de transferència del coneixement científic del nostre teixit científic cap al teixit industrial. I curiosament s'observa que no necessàriament és un problema de massa crítica pel que fa a potenciar l'emprenedor. De fet, la quantitat de joves amb formació doctoral que acaben el seu doctorat a Catalunya no para d'augmentar amb el temps. Perdoneu que no es veu el temps, però això és any a any i crec que l'últim any és el 2011, em fa efecte, el 2010. Per tant, són persones amb molta formació, en una edat ideal per l'emprenedoria de base tecnològica i, en canvi, tenim poca transferència del món científic al món tecnològic. On són els nostres Hewlett i Packard a Catalunya? Tampoc pretenc donar una solució a la pregunta i certament admeto que és una visió parcial d'uns trets que caracteritzen la societat catalana i que tenen molts aspectes, molt complexes, des de l'aversió al risc, el pes de la família molt positiu en uns aspectes i potser limitador en uns altres, la manca de mobilitat professional, les limitacions pel que fa a l'idioma, a l'anglès, que potser limiten en alguns casos capacitat d'internacionalització d'idees o projectes empresarials o financiació. El fet que és observable és que l'entorn ha canviat respecte a l'etapa de gènesi de la Fundació als 70 i 80. De fet, el que veieu en pantalla fa referència a una activitat liderada des de la Direcció General d'Universitats, però molt recolzada des de la Fundació per la Recerca, com són els doctorats industrials, on ja avanço que és un dels nous objectius de la nostra entitat, la connexió del món privat i del món públic. De fet, el programa de doctorats industrials és un cas particular d'aquest objectiu, molt més general. El doctorat industrial pretén que un major nombre de doctors es formin en un entorn industrial, facilitant així que en etapa posterior al doctorat puguin transferir els seus coneixements científics, per suposat, al món de l'empresa. Doncs aquesta descripció de l'entorn actual, que el resumim fent una mica de trampa sempre quan fas aquestes generalitzacions, però ho hem de fer, ho resumim com molt productiu científicament, però potser amb dificultats per transferir-ho a indústria, acabant amb aquest missatge, començo a parlar, faré una revisió breu del que són activitats presents i futurs de la Fundació amb aquest nou enfoc que potser ens marca l'entorn socioeconòmic al país. Bé,
Bé, la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació és avui una organització de 30 persones, treballant amb dos objectius principals. Per una banda, mantenim i expandim la línia de treball en divulgació científica, no l'abandonem. Popularitzar la ciència, especialment entre els més joves, i un dels nostres reptes més importants és que hi hagi més vocacions. I sota aquest mateix paraigües incloem les activitats destinades a fomentar que la societat, i en aquest cas el públic adult, conegui i reconegui la feina dels nostres científics. Per tant, per una banda, que els joves es llancin a fer ciència, i per altra banda, que el públic ja no tan jove reconegui el que ja s'està fent a Catalunya. Bé, observant les accions implementades durant les darreres dues dècades, és força evident que la Fundació ha treballat de manera intensa en aquesta direcció. S'ha fet feina. La feina de divulgació des de la creació de la Fundació ha estat molt intensa, efectiva en part per nosaltres, i hem de reconèixer que efectiva perquè ha crescut molt l'interès per la ciència. Som un granet de sorra en aquesta platja d'activitat, però hi hem contribuït, s'ha fet feina. Ara bé, el segon objectiu de la Fundació, ja a la ment d'Euroi Serratosa, de la connexió del món de la recerca pública i el sector privat, ha estat més complicat. De fet, entenem aquesta connexió en sentit molt ampli, ja ho veurem. Per una banda, la transferència de coneixement del sector ciència cap al sector indústria i, per altra, l'arribada de recursos originals del sector privat cap al món de la recerca pública. Per tant, ha de ser un flux privat-públic bidireccional. Coneixements de la banda pública cap al sector privat i de recursos des del sector privat cap al sector públic. Bé, tot i que des dels inicis de l'entitat aquest objectiu era present i s'ha avançat, com deia, molt en divulgació, molt més en divulgació que en l'àmbit del partenariat público-privat, el fet és que hi ha hagut dificultats per aconseguir aquesta connexió público-privada. Per què? És difícil d'explicar, però és lògic, per altra banda, pensar que les diferències entre les maneres de fer i els objectius finals dels sectors públic i privat han contribuït molt a que això no acabés de lligar. Així doncs, la nova etapa que es va iniciar el 2012, amb una nova presidència i nova direcció general a la Fundació, es marca com a objectiu estretir, acostar aquests dos mons, el món privat i el món públic. Passo a revisar llavors el que són les activitats principals de la Fundació en aquests moments. La seva implementació, en molts casos, veureu, està generant necessitats de gestió de continguts científics o educatius a la Fundació, que poden ser de rellevància, espero, per les sessions que tindreu a continuació. Bé, començo amb el programa Ciència i Aula, que té com a objectiu el foment de les vocacions científiques i tècniques treballant amb els més joves a nivell de primària i secundària. És un projecte molt bonic, penso. Aquest programa és hereu, de fet, del Dia de la Ciència a les Escoles. És una activitat emblemàtica a la Fundació en la qual científics sèniors s'acostaven ja des de fa 10 anys a les escoles, apropant a l'aula la ciència que fan els laboratoris. A partir d'aquesta llavor, el que hem fet és establir un programa d'acció en col·laboració amb el Departament d'Ensenyament que inclou la formació de professors i l'execució d'experiments físicament a l'aula de manera que els xavals més joves tinguin contacte amb la ciència pràcticament setmanalment, si és possible. Un aspecte rellevant en relació a la gestió de documentació científica i educativa dins del programa Ciència i Aula és la necessitat que els professionals de la docència a les escoles, així com els alumnes, que puguin cercar i utilitzar continguts destinats a l'organització d'experiments a l'aula. No és trivial. L'accés per part d'aquest públic als continguts científics probablement generarà noves necessitats i oportunitats, de fet, pel sector de la gestió de continguts. Crec que hi pot haver un altre fil conductor de les reunions que hi haurà a continuació. També penso que força lligat amb el tema de la documentació és el projecte EPTA que us mencionava anteriorment i CAPCIT, el Consell Assessor del Parlament sobre Ciència i Tecnologia. En aquest projecte participem, ho mencionava, amb l'Institut d'Estudis Catalans, és un projecte que té anys d'història i que continuarà endavant i té com a objectiu formar els membres dels parlaments europeus en temes científics. La tasca tant de la Fundació com de l'IEC és en gran part la generació de documentació, destinada en aquest cas a parlamentaris, i el format i l'organització d'aquests documents ha de ser usable per part d'aquest públic molt específic. Bé, i potencialment la restricció geogràfica a Catalunya no tindria massa sentit, i de fet hi treballem, us ho comentava abans, a nivell europeu. Per tant, no es tracta només de que el contingut hagi de ser assequible al públic objectiu, sinó que a més ha de ser d'àmbit global. També en l'àmbit europeu i en aquesta col·laboració amb la Fundació participa l'Acadèmia Europea de Ciència,
És un organisme supranacional que aglutina científics de múltiples disciplines amb l'objectiu de divulgar la ciència. Novament, la heterogeneïtat de l'audiència, en aquest cas és societat civil per l'Acadèmia de Ciències, i de la informació a difondre, en aquest cas divulgació de múltiples àrees temàtiques dins de la ciència, plantegen nous reptes, novament, de gestió documental en el marc d'aquesta activitat. Bé, molt interessant és també, perdoneu que no us he mostrat aquesta és la signatura aquí precisament a l'IEC de l'acord amb l'Acadèmia Europea. Molt interessant també és l'activitat de mentoring, en la qual la Fundació posa en contacte científics en l'etapa predoctoral, postdoctoral, és a dir, relativament juniors, amb científics molt més sèniors, sigui en el sector públic o en el sector de la indústria. L'objectiu és donar suport al desenvolupament professional d'aquests científics joves. Bé, la possibilitat de progressar en la carrera científica dins de l'àmbit de l'empresa privada, curiosament, ha estat un tema molt recurrent, molt present en aquestes jornades. Però igualment ho ha estat la necessitat per part dels científics i de les empreses de poder connectar-se amb molta més facilitat. I aquí entrem una altra vegada en aspectes de documentació, connexió d'entitats, connexió de documentació. Per exemple, les empreses poden plantejar-se, i ens ho han plantejat, la possibilitat d'accedir a informació sobre projectes de recerca amb l'objectiu d'identificar amb facilitat científics amb un know-how específic que podrien ser candidats a ocupar posicions en aquestes empreses. Però lògicament el contingut científic, en la manera que habitualment es presenta, potser no és gaire adequat per a aquest públic objectiu, que és l'empresa que necessita qui sap de què per fitxar-lo, bàsicament. Bé, una altra possibilitat, una altra eina que podria ser d'interès en l'àmbit de la documentació. Els programes de Ciència Oberta, Espai Ciència, Setmana de la Ciència, són novament activitats de portes obertes dirigides al públic en general, de divulgació científica, etc. Un exemple final d'aquest àmbit de divulgació, puntualment oferim informació al públic en general quan hi ha algun esdeveniment que pensem és rellevant. En aquest cas són els 90 anys de la visita d'Albert Einstein a Barcelona i en aquest sentit creem petites àrees de contingut específicament lligades a aquesta mena de situacions històriques i en particular és un bon exemple la visita d'Einstein a casa nostra. Bé, acabaré ja la xerrada. Breument repassant el que són activitats de connexió del món públic i privat. Us he parlat ara d'una sèrie d'activitats de divulgació amb algunes connexions amb el món de la documentació. Ara us parlo breument del que és la connexió amb el món privat i amb això acabo la xerrada. Bé, quan passem a revisar activitats en l'àmbit públic-privat, les necessitats d'organització i cerca d'informació lògicament varien quan les compareu amb les que tenim en l'àmbit de la divulgació. Veig en aquest àmbit molt camí per recórrer pel que fa a creació d'eines de suport. Mencionava alguna anteriorment pel que fa a identificació de professionals en el món públic per passar al món privat, ara mencionaré algunes més. Per exemple, en el cas de l'Endowment Català per la Ciència, el principal requeriment pel que fa a l'accés d'informació és la cerca de mecenes. I no és trivial que hagin participat en el finançament de projectes o infraestructures científiques i que pensem podrien estar interessats en participar en l'Endowment que la Fundació està engegant. Com sabeu, l'endowment és un mecanisme de finançament de projectes sostenible en el temps i refractari als cicles econòmics. Una bossa de donacions per part de mecenes es dedica a la inversió amb un perfil baix de risc per suposat i només els rèdits, allò que s'obté de l'interès aconseguit, és el que s'aplica a finançar recerca. Per tant, és una bossa de diners que no s'altera amb el temps i que només el seu interès, el seu rèdit, és utilitzat per finançar recerca. Les donacions aportades, per tant, són les que s'utilitzen i el patrimoni inicial no es toca. Bé, a la línia de mecenatge, que menciona a continuació, on estem fent un estudi comparatiu entre diferents països per estudiar quina fiscalitat afavoriria l'interès de mecenes en aportar recursos econòmics, ja no tant a la cultura en general, ara estem parlant específicament de ciència, fem un estudi comparatiu de fiscalitat, les desgravacions fiscals, sigui en la base imposable o sigui en la quota final de l'impost de societats o l'IRPF, aquí hi ha un nou problema per nosaltres, que és com obtenir documentació fàcil d'accedir sobre la fiscalitat del mecenatge arreu del planeta. No ha estat trivial, ja estem lluitant.
Sota el programa Business Angels, i no el menciono, però en tenim un d'igual amb Venture Capital, amb Capital Risk, l'objectiu és augmentar el capital disponible en el sector privat pel finançament de projectes empresarials de base científica. La nostra manera de procedir en aquest programa és la connexió entre inversors experimentats, institucions i persones amb capacitat inversora en ciència, en projectes empresarials però de base científica, la connexió, com deia, d'institucions i persones experimentades en aquesta mena d'inversió, i n'hi ha poques però algunes al país, amb aquells que podrien, per capacitat, per patrimoni, fer inversions a base científica però que no la fan. És a dir, fem de connectors. Clar, novament apareix una nova necessitat d'informació, d'accés a documentació. I és la identificació d'aquelles fonts de recursos privats i la vinculació a àrees temàtiques, àrees d'inversió, àrees de mecenatge, com per exemple podria ser biomedicina, espai o TIC, de manera que encertem quan connectem un inversor, un mecenes, amb un projecte de recerca en el sector públic, per encertar hem de saber molt sobre l'inversor i molt sobre aquell projecte. Per tant, aquesta connexió augmenta la probabilitat d'èxit en aquesta feina de fundraising, de búsqueda de recursos, només si tenim informació suficient i ben indexada. Bé, finalment, menciono el nostre projecte en l'àmbit de la connexió proactiva d'empreses, científics i inversors. Penso que és un projecte també molt interessant. Us explico el que fem. Ens hem proposat analitzar, portant a la pràctica a petita escala, amb cinc exemples, actuant per tant com a laboratori d'idees, estratègies que augmentin el flux de recursos des del sector privat cap al món de la recerca pública, augmentant en aquest cas la probabilitat d'èxit d'empreses start-up de base científica. L'objectiu final és donar a conèixer els nostres resultats a les entitats que dediquen esforços a transferència de tecnologia, transferència de coneixement en sentit ampli, amb l'objectiu que siguin aquests, per suposat, que escalin aquest projecte a nivell nacional. Nosaltres actuem com a laboratori d'idees únicament a aquest nivell. Què fem? La manera de procedir en aquest experiment és la següent. Identifiquem 5 empreses amb coneixement del seu mercat i amb voluntat d'incloure un nou producte de base tecnològica en el seu portfoli i, per tant, de créixer amb aquest producte, per una banda, l'empresa. Identifiquem científics o tecnòlegs del sector públic, sigui xarxa cerca de centres de recerca, sigui universitats, amb voluntat d'implicar-se en el desenvolupament d'aquests productes o millores de producte o nous serveis. I els connectem amb un tercer element, que són els inversors, els àngels o capital risc que us he mencionat en la pantalla anterior. Això sí, aquesta connexió la fem un cop la idea de producte o de servei està madurada. I nosaltres el que fem, per tant, és un precribatge, un predisseny d'aquest projecte empresarial, els connectem aquests tres elements i els deixem volar. Un quart element que també connectem és l'emprenedor ad hoc. És a dir, un cop tenim aquests tres elements connectats, fa falta un emprenedor i nosaltres el busquem. Engeguem el projecte en fase 1 i el deixem caminar. Què en treu d'això el sector públic? Bé, sota aquest model el sector públic rep un retorn econòmic immediat perquè són els executors de la tasca tecnològica a fer. Per tant, l'inversor privat que entra, aquestes tres potes que us mencionava, l'empresa, el tecnòleg executor de la ciència, executor del producte i l'inversor, aquest tercer element, el primer que fa és aportar capital que retorna al sector públic on estan els executors d'aquesta tecnologia, d'aquest nou producte. Per tant, un primer retorn immediat pel sector públic des del sector privat. Ja hem aconseguit una via més de connexió entre els dos, sector públic i privat. Un segon element de connexió és el retorn en forma de royalties, un cop aquest producte surt al mercat, que retorna cap al sector públic. Per tant, dues vies de finançament del sector públic des del sector privat. Pensem que és de la proactivitat de l'encaix que estem fent, d'aquest disseny no espontani d'empresa start-up de base científica, d'on pensem podem treure un major èxit en aquests projectes, d'aquest predisseny. Naturalment, seguiran sorgint companyies de manera espontània, on hi haurà emprenedors, o científics, o inversors, o empresaris, que de manera espontània crearan empreses d'èxit. Això pensem que seguirà passant. Tenim la intuïció per això que el precribatge i el predisseny pot augmentar el percentatge d'èxit. Bé, evidentment, l'accés a la informació per localitzar els diferents elements d'aquest puzzle i encaixar coneixements d'uns i interessos dels altres és fonamental per l'èxit del projecte. S'obre, pensem, i amb això acabo, un àmbit relacionat amb la cerca d'informació científica, entesa àmpliament, ja ho veieu, per incloure des del coneixement científic fins al possible finançador del mateix. Són útils, en aquest context, eines de cerca d'inversors, d'empreses per àrees temàtiques, per tipus de producte, de científics amb coneixement
relacionats amb aquestes empreses i, per suposat, el cross-linking de tots. Però més important és aquest enllaç, que us deia, aquest cross-linking, això és fonamental. D'aquesta manera es fa possible per nosaltres o pels diversos agents que us mencionava abans la navegació en aquesta informació per crear amb èxit col·laboracions com les que us explicava ara. Bé, espero que la descripció que he fet de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació hagi estat del vostre interès i que els apunts sobre les nostres activitats i sobre les necessitats de la cerca i organització d'informació que se'n deriven serveixin, si pot ser, espero que sigui així, per generar debat i possiblement nous projectes durant la jornada d'avui. Moltes gràcies. Val, doncs ens sobren 10 minuts abans de fer el cafè, la pausa. Aleshores, si hi ha algú que tingui alguna pregunta, alguna qüestió a plantejar al senyor Claverol, doncs aixequi la mà i s'identifiqui. Ja repetiré la pregunta, digues, digues. Si la sento ja... Sí, de fet, suposo que heu sentit una mica la pregunta o comentari, és que diguem, el propòsit de la Fundació té sentit, em comenteu, en el marc del que és Catalunya. No? I estem segurament tots d'acord amb això. Hi ha un element cultural molt important, hi ha molts elements en això. Com n'hi ha a la majoria d'accions humanes, vull dir, són molt complexes. Per una banda, és cert que des del sector universitari no és potser tan fàcil, o potser sí que ho és, però no ens ho sembla, el llançar al món industrial idees que apareguin al laboratori. A poc a poc això està canviant. Jo crec que és, potser hi ha un tema normatiu, administratiu, estructural, legal, i també hi ha un tema cultural del que, en què pensem, què està de moda, entre cometes, i això està passant. Penso que s'està posant de moda i, de fet, caminant pels laboratoris, quan parles de companyies, obren els ulls, quan potser fa 10 anys no pararien atenció, pensarien això no va amb nosaltres. Crec que és cert que l'atmosfera ha canviat, i això fa molt. L'entorn legal, parlava de la fiscalitat del mecenatge, passa el mateix amb lleis d'incompatibilitats, també una mica amb la percepció que un cap de departament té de que un titular o un associat dediqui part del seu temps no només a docència, sinó que estigui arrencant alguna cosa, potser amb un estudiant seu. Aquesta percepció, jo crec que està canviant. Per altra banda, sí que existeixen fundacions per la ciència arreu, el que passa és que potser l'enfoc és una mica diferent, el pes d'un programa que aquí per nosaltres és molt important, com deies, del connexionat privat i públic, potser en altres països no ho és tant, per exemple la NSF, la National Science Foundation, existeix, el seu pressupost potser deu rondar 2.000 milions de dòlars. Clar, és cert que ells fan una cosa que nosaltres no fem, que és finançar recerca directament. També tenen programes educatius. Vull dir, bueno, cada societat va creant els seus vehicles per anar resolent els seus problemes. I és cert que un de nostre, molt nostre, és la connexió amb el món privat, que hem d'anar lluitant. Jo crec que en general tots estem d'acord amb el que deies, eh? Vull dir que hi ha moltes coses a canviar i una és fer més permeable universitat i món privat. Bueno, ho estem fent entre tots. Sí. Alguna pregunta més? No? Doncs agraeixo molt al senyor Claverol l'esforç que ha fet per adaptar la seva presentació a l'àmbit de les jornades.
Ara, si de cas, farem una pausa de mitja hora. A les 11 comencem la taula rodona. Esteu convidats a prendre un cafè aquí al claustre i a les 11 en punt comencem la primera taula rodona a les jornades. Gràcies.